Hola, avui us parlo des de casa, és dijous llarder i tinc amics a sopar i farem una truita de patates. Però no la faré sol, sinó que la faré acompanyat de la meva mare, que ella en sap molt més que jo i per tant, si alguna cosa la faig malament, la tindré amb ella que m'estarà vigilant. Vinga, posem-s'hi? Posem-nos-hi. Ara tirem cap aquí, no? Vinga, va, les patates. Hem tirat les patates ja, les estem començant a coure, de moment bé, no? Anem bé. I ara, amb ceba o sense ceba? Què sou vosaltres, a ceba o sense ceba? Què fem? Per mi de ceba. Doncs posem ceba, però plorarem, eh? I mentre això es va fent, ara aprofitem per batre els ous, no? I tu tens un secret amb això de quan s'ha de posar una cosa o l'altra. Home, sí, mira, ara ho farem. Primer batre els ous, després agafarem les patates i les tirarem dins de l'ou. I llavors ho tirarem tot junt a la paella. No ficarem els ous a la paella, sinó que al revés. Millor del manera. Sí? Queda millor? Sí. Bé, ara arriba el moment complicat, el moment crucial, on tot això pot sortir molt bé o pot sortir fatal, que és el moment de girar la truita. Posem-nos-hi. A veure. Sí. Segur que la vols fer tu? Quina responsabilitat. Bé, doncs ja tenim la truita feta, ha quedat bé, no? Ben rostideta. Si vosaltres aquesta nit també feu truita per celebrar el dijous llarder, pengeu-la als comentaris i així veurem les fotos de les truites que es menjaran aquesta nit a Igualada. Jo crec que amb els meus amics soparem molt i molt bé. Una truita encara es prova superada. Si hagués de fer algun plat més elaborat, jo crec que l'hauries de fer tot tu, perquè jo no sóc un gran cuiner ni molt menys. Que tingueu un bon profit i bon dijous llarder.